Vetlla. Els empecs de la nit, tan lluny com és l'albada, anuncien la fúria de claror del matí. Amb bales de sirena, la nit decapitada, pel cobalt de les ombres, cegament fa camí. Jo vivia als jardins del càrcer de la fada, quan la nit de Samira m'hi s'encenia el jardí. I vaig veure l'estel de la nit profanada que presentia l'alba com presentim morir. Va ser llavors, el temps parlejat de romances, quan convulsivament amb el llampec les llances devastaven la màscara maquillada del cel. A l'alambra pintada de la caborca blava, l'esponja de la nit els somnis m'aixugava, congelat en tenebra el meu únic estel.